Bueno, benvinguts, benvingudes. Gràcies per haver vingut fins aquí. I a vosaltres també, Albera Dinàmica, per convidar-me a presentar-vos. I fa un dia fantàstic, encara que volem que plogui més. Però bueno, plourà. Plourà. Sapigueu, això una miqueta fora del vídeo, però que també ho estem gravant. Ho dic perquè si algú té algun problema que el gravi, pues que calle para sempre. No sé com es diu això. Però la idea és fer un petit vídeo, també després compartir-ho i que tot això ens ajudi a la comunicació i a donar a conèixer el vostre col·lectiu i també doncs, els sopars dinàmics, que sempre em surt maridats, sopars dinàmics que portareu a terme ara com a primera acció com col·lectiu. Per començar, m'han demanat de definir i contextualitzar una miqueta d'on apareix Albera Dinàmica i el vi natural en qüestió, que és com es defineix Albera Dinàmica en aquesta feina. No? L'Albera Dinàmica va aparèixer en el context de pandèmia, on les ventes van baixar, tot, ja ho sabeu, que us he d'explicar, tot es va parar, tot es va aturar, i es va crear una caixa albera amb una idea molt maca de fer arribar aquest petit tros de territori, aquesta reivindicació de territori, directament al client, no? I aquí també van fer uns vídeos amb tast, en el qual el Roger va ser un dels tastadors abans de ser vinyataire, te'n recordes? Sí, sí. Crec que va agradar molt, va ser un èxit, i ara tornen a una idea una miqueta més àmplia, i ara que ja ens podem moure, doncs d'anar ells directament a apropar-se amb els restauradors aquí a Girona per apropar aquest territori, aquesta defensa. Però, per aquesta presentació, he buscat la definició de dinàmica. He pensat, què vol dir dinàmica, no? Albera dinàmica. I segons el diccionari diu que és una manera, un ritme, en què es desenvolupa una activitat vital en funció del joc de les forces expressives, de la intensitat, del moviment, etc., que la va determinar i el resultat d'aquesta activitat. I una altra definició que posa m'agrada molt, és un conjunt de forces en interacció i en oposició dins un fenomen, una estructura. He pensat que us defineix molt com a col·lectiu, no? Aleshores, ells es presentaran després, però el col·lectiu el formen el Roger Viussà, la Bàrbara Mauliani i el Joan Carles Torres del Sa i la Botina. Roger Viussà és Roger Viussà vinyataire, el Jordi Esteve de RIM, la Dido i el Julián de Vinyes Tortuga, i que ens reben avui aquí a casa seva, i en Gabriel... I Fruita Analògica, perdoneu. I en Gabriel de Castelló Morfí, d'aquí de Rabós. Juntament amb en Joan, el meu pare. Juntament amb el Joan, que vindrà després. Sí. Exacte. Doncs tots ells reivindiquen, i us explicaran el perquè de la feina que fan, reivindiquen el territori, aquest tros de territori de l'Albera. L'Albera és un paisatge únic, és un paisatge amb terres de pissarra, amb terres de sorra, de sauló granític, dolmes menirs. Hi ha hagut una història impressionant en aquest territori. L'Albera, jo sempre l'explico, que és aquesta part dels Pirineus que mor o que comença en el Mediterrani, que té aquesta influència mediterrània. Ja fa molts anys, el Josep Roca, que sempre està bé parlar d'ell perquè sempre diu coses per tenir-les en compte, va dir que això podria haver sigut una petita Borgonya, no? Per la característica que tenen les vinyes en particular. Clar, tot això, per desgràcia, per la nostra història es va perdre, però penso que vosaltres sou capaços, potser, de crear aquesta identitat de cada feina que feu vosaltres, no? Per contextualitzar una miqueta el vi natural, que avui en dia, fa un moment ho estàvem parlant, no? S'està com... ja és una paraula que tothom la fa servir, tothom l'expressa, pot arribar a crear rebuig, que jo això també m'ho estic trobant, no només el consumidor, també el productor que fa vi natural, que no se senti còmode a l'hora de parlar ell o ella de vi natural. I llavors jo penso que hem de defensar que el vi natural és molt més, evidentment, que un vi fet sense sulfurós, no? Per mi és implicació amb el territori d'una manera natural, social i sostenible. És una consciència, és tenir consciència de l'entorn. És un vi que ha de tenir una dimensió artesana de màxima observació, i això només es pot fer quan és una dimensió humana i la persona que treballa a la vinya és la que està cada dia veient cep per cep, que es coneix tots els ceps i que després elabora amb aquest raïm. És assumir riscos en la vinya i en el vi en defensa d'una autenticitat i d'una llibertat d'expressió. Penso també que l'Albera Dinàmica
és aquest col·lectiu d'artesans que tanquen aquest cercle de viticultor elaborador amb consciència i compromís i coneixement. Parlaven també fa un moment de que és com una... Podríem dir que sou una espècie en perill d'extinció. Però no, perquè aquesta espècie ja existia. El que passa que ja es va perdre. O sigui, ja està extingida. L'únic que vosaltres l'esteu recuperant i esteu recuperant-la amb un coneixement impressionant de treball a la vinya i de treball en el celler, amb una consciència molt clara, no? Crec que tanqueu aquest cicle de viticultor, elaborador, amb consciència i compromís. Penso que Alvera Dinàmica embotella un paisatge sense etiquetes, sense un segell que li digui com ha de ser i com s'ha de demostrar. Són autèntics, lliures i assumir uns riscos que molt poca gent està disposada a assumir. I que també per que us conec una mica, penso que... Ja són anys donant voltes per aquí. Penso també que sou molt conscients d'aquests riscos i que no feu la feina amb una ambició d'explotar el territori de manera econòmica, no? De mostrar, només jo treballo i exploto amb aquesta paraula d'explotar, que em sembla horrorosa, un territori per unes penes, una marca. Evidentment ha de ser sostenible, s'ha de vendre i perquè voleu mostrar-vos, voleu arribar, voleu que us coneguin, i ha de ser sostenible tot això, perquè si no no té cap sentit, la feinada que esteu fent, però que és un mode de la vida. O sigui, vosaltres viviu primer amb aquesta energia que us dona la terra i que la treballeu vosaltres, i després l'embotelleu i després la mostreu. No hi ha un objectiu hem d'arribar a uns números, no, com una pressió, que ja la teniu, ja teniu prou pressió del canvi climàtic, dels ports senglars, ja viviu una pressió i jo us agraeixo que seguiu aquí, que manteniu aquesta feina que esteu fent, que defenseu de la manera que defenseu. Jo com a sommelier i també de cara al client final em sento molt orgullosa quan parlo a vosaltres. M'alegreu molt la vida i penso que quan ho transmetem al client, quan es veu una ampolla vostra, quan es veu un vi vostre, és capaç de percebre aquesta autenticitat i aquesta identitat que vosaltres mostreu i aquesta feina. Així que jo us agraeixo molt també que que feu aquest cicle, que espero que sigui el primer de molts i que penso que aquesta és la idea, de cicle de sopars dinàmics i que us mostreu com a col·lectiu de l'Albera i que defenseu aquest tros de l'Albera, aquest tros de territori que us pertany i que voleu compartir. A partir d'aquí, jo us deixo que vosaltres comenteu i us presenteu i, no, de nou, i gràcies per la feina. Gràcies. Vale, comencem nosaltres. Oh, sí? Sisplau. Nosaltres som Dido i Julián de Vinyes Tortuga i estem a casa nostra ara i vam arribar aquí en 2018 i ara tenim 12 hectàrees de vinya, tot en biodinàmica. També vam trobar aquest celler, que era una cooperativa i ara és nostre celler. I era possible de comprar-ho i de fer un restaurant a dintre, que ara en Borja està tenint el restaurant analògic. Que estem molt contents o molt afortunats d'haver trobat aquest espai com holandesos de fora, no, d'Amsterdam i de formar part d'aquest grup d'Albera Dinàmica. Sí. Bé, jo sóc en Gabriel del celler Castelló Murphy. Juntament amb el meu pare tenim fent vi en el celler històric de la casa familiar de 400 anys. El meu pare va començar el 2011 a fer vi, abans venia a Raïm a la cooperativa precisament vostra, no? La cooperativa del poble, i llavors va recuperar la tradició de fer vi en el celler. Jo sóc una persona bastant jove, no? Dins d'aquest col·lectiu i vull agafar el relleu generacional i el llegat històric i continuar el treball ancestral aquí a l'Albera, no? I res, vinga. Gràcies. Jordi Esteve, del celler Rim, començant el 2013 elaborant vins aquí a la zona de l'Albera.
amb una intenció, quasi una obsessió, us explicaria, de recerca històrica i de teixir aquest fil conductor que ens connecta amb el passat i tan important és d'explicar en el món dels vins. És tot una dimensió que se m'ha anat obrint a poc des de que visc aquí al poble i des de que tinc contacte diari amb els avis i àvies de més de 80 anys que m'omplen el meu dia a dia. Bàrbara. Jo soc la Bàrbara, del Celler La Gotina, juntament amb en Joan Carles, el meu company. Nosaltres vam heredar la finca de família del pare d'en Joan Carles, del besavi d'en Joan Carles, el 2007, i a partir d'allí vam decidir reobrir el celler, recuperar les vinyes velles, començar amb plantacions de vinyes noves, perquè considerem de tenir la sort d'haver heredat un tros de paisatge especial, protegit per la Comunitat Europea, amb molta història, amb dòlmens, menirs, estanys, i hem encarat sempre la nostra feina amb l'objectiu de protegir, millorar i mantenir la biodiversitat i la particularitat d'aquest indret. Jo soc Roger Viusà, de Roger Viusà Villetaire. Soc l'última incorporació, potser, aquí a l'Albera. Soc un molt petit productor, després de 20 anys de carrera de sommelier per diferents llocs de la província i d'Espanya i 13 anys en el meu negoci de la plaça del Vicet. He decidit tirar-me al món del vi, tornar a la pagesia. A casa també érem pagesos, teníem vaques, fèiem cereals, una cosa que la vam abandonar l'any 93. I jo estic recuperant aquesta vida de pagès de casa, però des del punt de vista que m'agrada, no? Que és el món del vi, en el qual, sobretot, el que m'obsessiona més és fer un ordre geogràfic bourguignon dintre de la meva petita explotació que a poc anirà creixent, i encantat de fer vins lliures amb la colla de la Vera Dinàmica. Bueno, com podeu veure, venim de llocs diferents tots. Sort que tenim alguna carrela, no?, que està aquí de tota la vida, però ens uneix tota la mateixa passió, com ha ben dit la Clara. Nosaltres vivim a l'Albera perquè crec que estimem molt aquest territori i el seu tarannà, la seva natura, poder escoltar-la, poder-la viure, poder-la protegir, poder viure a poble, doncs crear xarxes, fer la nostra feina amb les nostres mans, ajudar-nos i mirar endavant junts, sobretot. Correcte, són conceptes que anem repetint, com aneu veient, però és important de repetir-los perquè no sempre es fa el vi amb aquesta dimensió, i per nosaltres doncs, és aquest dia a dia de territori, d'estima per la zona i de futur, sobretot, que el que estiguem fent doncs, creï futur. Si mai els nostres fills decideixen quedar-se aquí a l'Albera, no hagin de marxar perquè no poden fer un cultiu de vinya, sinó que puguin continuar la nostra història en aquest sentit. I el més important, i per això ens estem movent, volem que el nostre país, entengui aquesta manera de viure, aquesta manera tan especial que tenim de viure en el territori, i que la gent vingui aquí a visitar-nos, que begui el vi, que vegi el que tenim i que entengui aquestes històries perdudes, aquestes històries recuperades i aquestes ganes de crear un futur millor, no? I és per això que ens movem, sortim de casa, fora de casa ens anem a la província i ens anem apropant-nos al nostre client. Anem a Casa dels Restauradors, que és el nostre recolzament final en què fem simbiosi perquè el client pugui rebre les ampolles de taula i pugui tastar-ho, per poder explicar, per poder mostrar, per poder apropar-los i donar a conèixer aquesta idea de la Vera Dinàmica, la nostra manera particular i senzilla que tenim de treballar, i perquè ens puguem tractar de tu a tu i mirar-nos als ulls per explicar aquest petit gran projecte. Per això som Alvera Dinàmica i fem vins vius i que volem compartir amb tots vosaltres. I és per ensenyar que tot el que fem és meravellós. Jo penso, tothom pensa. Podríem compartir també els restaurants, si us sembla, que farem aquest primer any. Que cadascun de vosaltres es presenti... Comences tu, que és el primer. Sí. Celler Rim compartirà una nit molt especial i amb molta il·lusió amb el restaurant Motel de Figueres. Tortuga va el 8 d'abril, els dijous per la tarda, també. Per sopar anem a Girona, si no fos. Doncs nosaltres a la Gotina ens anem a Banyoles, volíem sortir
cap a zones que coneixem menys, ens n'anem a BBC, el 24 d'abril. A Castelló-Murphy farem un tast amb bèstia el 7 de maig a les 6:30 i farem un tast amb unes miques de tapes i el guai és estar a Girona i poder doncs, arribar a tots els gironins. I Roger Viusà Vinyataire se'n va al seu poble, de retorn al poble, a Roses, i ho farem a l'Almadrava. Encara tenim la data tancada, ja que encara no l'han obert, i quan els he de tancar la data diu, si no tenim obert encara, està una mica... bueno, ja els És dinàmic, això, no? És dinamisme. Amb la pressió d'un hotel encara no obert i voler tancar una data d'un àpat, però ho farem a Roses en un lloc espectacular, amb un espot que és únic avui en dia, com l'hotel Almadrava, amb un mar i muntanya que casarà perfecte. Doncs esteu tots convidats a fer la volta de tots els sopars. Esteu convidats a venir a fer la volta a tots els... Tots, claro. Claro. Que és diferent, això. Bé, i si ara teniu alguna pregunta que vulgueu fer, nosaltres encantats d'explicar més i d'anar doncs, argumentant una mica més els dubtes. Vale? Com es fan aquest sopar? Quan aneu al restaurant, quin és el... Sí, Jo crec que cadascú fa amb el format que... Està obert el restaurant... Però quan tries al restaurant és un restaurador que hi tens una relació i ets proper i no vol dir que el meu format sigui el format d'un altre i tots seran diferents segons el que vulguis donar i la relació que tinguis i el format del local d'on te vas, no? De manera que la manera de fer de cadascú serà diferent. Jo vaig a l'Almadrava, però no aniré al restaurant de l'Almadrava, aniré al Bites, no? Que serà una cosa més amb una terrassa oberta, cares al mar, i una cosa més amena, divertida i propera. Depèn d'on podem fer una cosa més particular, tancada, més exigent, no? O més precisa, i que cadascú dirà amb l'aire i amb la relació que tinguin. La gràcia és aquesta, no? Coincidint amb els vins que fem també, aquesta part lliure, no? Com? Està obert al públic, 100%. És pel públic final. És pel públic final. Sí. El que volem és això, que nosaltres som l'Albera Dinàmica perquè som uns cellers que estem aquí a l'Albera, no? Amb un paisatge únic, que quasi potser som els que estem més amunt, a part d'alguns altres viticultors, no? que estan aquí enfilats, i el que volem és aixecar la mà i dir que nosaltres també hi som, no? Treballem d'una manera lliure, no? Intentant evitar al màxim l'administració, intentant, de manera que el que volem és com que no tenim un ent que ens representi, no ens trobem un espai, un ent administratiu que ens representi, doncs ens fem el nostre espai i amb la Vera Dinàmica el que fem és mostrar que els petits elaboradors també existeixen aquí a l'Empordà, no? Dels 56 cellers que hi ha, doncs n'hi ha 5 que treballen d'una manera particular i peculiar i senzilla. I no tenim una estructura superior a nosaltres que ens ajudi a organitzar molts actes d'aquest tipus, diguéssim. Organitzar això ens ha costat. Però no dona autenticitat davant dels altres. Correcte, sí. També és un punt, o sigui, és una putada en un sentit, però també és una cosa també molt positiva per vosaltres. Totalment. La putada és escollida, Sí. És escollida i... sortir del que... Correcte. Com estructuritzat dins del món d'àmbits. És això. Hi ha una dificultat a fer-ho, però hi ha un repte doncs, molt bonic, no? Vull dir... Per voler ser lliures, no? Sempre hi ha un preu a pagar. Hi ha un peatge, no? I aquest peatge sempre hi serà. I per no ser-ho també. Per no ser lliures. Sí, clar, si estiguéssim en una altra organització, no? Allà també tens un preu a pagar. Ah, bueno, clar. Per això sortim. Ha sigut una decisió. Per això no hi som, és una decisió, i per això aquesta llibertat jo la trobo magnífica. I és un preu humà el que paguem. No? Sí. Un preu de relació, un preu d'esforços, un preu de connexió, un preu de temps, de molt de temps d'inversió, però porta sempre a idees noves. Però és que d'una altra manera tampoc en sabríem, no? De fet, ha sigut un tema orgànic, o sigui, ha sigut a mesura que ens hem anat veient més entre nosaltres i compartint més estones, dinars, sopars, ampolles, el que sigui, han anat sortint moltes idees. I això ha sigut doncs, que ens hàgim anat engrescant entre tots. Realment ara cada trobada, tenim coses a la rereguarda, cada trobada doncs, surten idees noves per fer, no? I això és bonic, però això ha sortit al cap d'uns anys treballant
que tinguem, que hàgim tingut, doncs el nostre projecte no consolidat, només faltaria, però una mica més assentat, que ens ha permès obrir una mica, compartir amb els companys i dir, hòstia, doncs ara és un nou pas per anar construint, no? I aquest va ser el primer, la caixa de l'Albera Dinàmica del 2020. Aquesta és una segona acció i realment doncs, tenim idees perquè som gent que ens moguem, ens agrada fer coses, ens agrada molt estar a casa, estem a casa treballant a la vinya, però ens encanta sortir. I ho sabeu perquè us venim a veure molt sovint als restauradors. Penso que el que diu el Borja és veritat que el valor de que sou els mateixos productors, viticultors, elaboradors, que organitzeu això, vull dir, té un valor incalculable, perquè normalment les organitzacions ho fan d'una altra manera, saps? Tenen algú i et diuen, va, tu vas aquí, tu vas aquí. És com I jo crec que ens està donant bastant moviments d'aquests, no? De petits productors que voleu reivindicar-vos d'alguna manera amb tot l'esforç que comporta, perquè esteu a la vinya, perquè porteu tot el celler, o sigui, és un esforç important el que esteu fent. Jo tinc un exemple en això que fa molta gràcia. Jo tinc unes caixes fa una setmana i estava escrivint amb el mail amb aquesta empresa i em deia on està el departament de ventes, no? Posa'm en contacte amb el departament de ventes. I jo dic, no, és que sóc jo mateix, o sigui, ens podem escriure, cap problema. Llavors, uns dies després, li havia de portar les caixes amb el cotxe i em diu, com està el pedido, no? En plan, com està la logística? No, jo és que estic venint, estic conduint, o sigui, estic venint. I clar, es pensava que hi havia un camió que veia, no sé, bueno, i és això al final, no? És que ho fas tot, i ets tu que estàs contestant i és això. Però, bueno... I sempre en aquests últims anys, amb el recolzament de l'hostaleria, precisament que en parlàvem d'aquí a Girona i de la província, d'amigues com la Clara Isamat, que ens té una estima compartida i coincidim amb totes aquestes estones que dèiem de sopars i tot plegat i ens ajuda sempre amb el que pot, i la Romina de Globs d'Història, que avui no he pogut ser perquè està al llit malalta. Bueno, i els restauradors que us obren les portes de casa seva per... Aquí està, totalment, sí. Això també és molt maco, perquè també són restaurants com molt propers, no? Molt humans, molt humans i de la millor gastronomia del món, no? Estem en un racó del món que tenim aquesta sort, no? D'aquesta necessitat que tenim del restaurador i que tenim a la vora dels millors del món. Nosaltres parlem, a vegades quan parlem d'en Pitu, parlem d'en Boca Petita perquè el tenim aquí dalt i ens ha ajudat molt i tenim un respecte immens, però al mateix temps tenim la sort de tocar-lo i poder-lo trucar a qualsevol punt i moment. I aquesta sort que tenim dels restauradors que ens recolzen, doncs entre tots fem pinya, no? Ells necessiten nosaltres, si no tenen vi, i nosaltres necessitem amb ells per vendre les ampolles de vi i amb la qualitat que hi ha aquí a la província. Això és un maridatge únic. I ja que parlàvem de cicles, també no deixar mai d'explicar tota la part comercial, que nosaltres fem una part en contacte amb els nostres distribuïdors, però també agrair, perquè al final és la part final que també ens dona una part humana diferent, però molt propera, perquè treballem colze a colze amb els nostres distribuïdors. I és bàsic parlar-ne, no? Perquè és com una pota nostra que s'allarga i que ens ajuda a portar els vins a casa vostra, que al final és l'objectiu final, no? I necessària, no? I necessària, i tant, sí. I com a col·lectiu, a banda de que esteu organitzant aquest primer esdeveniment, per dir alguna cosa, també us ajudeu a nivell de feines? Tant a la vinya... Sí, cadascú a casa seu. No, això sí que no. No es toquen les vinyes. Estem tot el dia, tenim un grup i estem tot el dia que com fas això, que com fas l'altre, que si tens això... Compartir eines. Compartim eines. Me'n falten 2 hectàrees per podar, ja l'he dit. Realment, I jo m'he ofert. Ja. Hi ha molta informació i bueno, hi ha gent que porta més anys, doncs, com la Gotina, gent que en porta menys, i ens va molt bé tenir aquesta xarxa, que és una xarxa molt pràctica diària. És una xarxa filosòfica, però a la part, a la vegada, una xarxa diària, cada dia parlem. Sí, i intentem després cara verema de catar, de tastar els nostres vins. Fem el sopar, no? Sí, un sopar i provem tots els vins nous i com han sortit i què problemes has tingut aquesta verema. No? És imprescindible, no? Sí, aprenem de nosaltres. Bueno, és la vida al final, no? Perquè la feina, doncs, a vegades també te pot atrapar, però tot
aquesta àurea que gira al voltant de les nostres feines diàries, és molt bonic, no?, poder-ho compartir, perquè són feines dures, de jupir l'esquena, i estem molt avasats amb això, però poder sortir, poder fer uns vins, doncs és molt bonic, i això és el que ens dediquem. I tenir-la a prop, també, perquè hi ha persones que tenen potser la mateixa característica nostra, cellers, però estan en llocs que no tenen la sort de tenir tanta gent a 2 quilòmetres. I la vida és molt més complexa, molt més solitària, en canvi així... És la socialització del pagès, no? Jo que soc de restauració, que venia del món de la restauració, que socialitzes cada segon, doncs perquè treballes amb molta gent i més també tenim molta gent a menjar al restaurant, doncs jo ara em passa que quan porto 3 hores sola a la vinya i sento un tractor i ja m'aixeco i a veure on és, no? Per tant, tenim aquesta necessitat, no?, de socialització després de dies llargs sols a la vinya, que són un regal, són magnífics. Tothom ho hauria de fer 10 dies l'any, perquè és una cura mental boníssima, i el fet de retrobar-nos doncs, ens ajuda tot això que ens ha quedat en el pub, perquè estem sols a la vinya i no podem compartir-ho, no?, que tu vas apuntant a vegades al mòbil per quan trobis a la gent poder xerrar i compartir i créixer junts, que al final aquí el que es tracta és de créixer junts. De fet, aquesta ajuda s'havia fet tota la vida. O sigui, era una ajuda que antigament parles amb els avis i la gent s'ajudava. Sí. És que ens ajudaven per baremes. Això vol dir que aquella colla venia amb la teva, després anaves allà, venien els cosins. S'havia fet sempre, no?, el veí del costat, que fas unes històries per empaltar. És una mica estem allargant tot això, no?, que poder per falta de temps anem a vegades molt enquistats de manera general, però aquests espais de llum, no, hòstia, a mi em donen respir, perquè els busco contínuament, realment. Jo els busco i els provoco. És que m'has fet pensar, ja em podria allargar un niu, però el meu pare i el meu avi m'explicaven que el meu pare era petit, però que la gent anava a treballar al camp a peu. I clar, a les 6 del matí o a les 7 del matí de Rebós, que eren el 90% que eren pagesos, sortien tots a peu cap al seu tros, i clar, a mesura que anaves als altres anaves quedant sol, diguéssim, no?, si tu tenies els altres més lluny, però de tornar-los a recollies. I aleshores el que passava molt en el camp que sempre sentia gent xerrant, que cadascú estava al seu tros. I quan necessitaves ajuda, feies un crit i els del voltant te venien a ajudar. Mira, ajuda'm això. O sigui, era una necessitat compartida, el tractor ha fet molt de bé i també ha fet molt de mal, no?, en aquesta manera tan individual de treballar al camp, no?, i de no baixar de la cabina amb la ràdio posada, l'aire condicionat o la calefacció. Que tractor tens? Jo no. Jo no. Però és el pagès. Ja, però Sí, és el pagès ara. Ho estic aprenent tot, em dono compte que, clar, el que passava era això, no? I abans estaves a pagès, no?, i estaves al camp i 3 camps seguits que tots cantaven la mateixa cançó mentre treballaven. O sigui, a ritme de la cançó que toqués en aquell moment, no?, com fan els africans, per dir alguna cosa, que és la manera manual que encara es manté a l'hora de treballar. És curiós, molt curiós. I una part de vinya, ara pensava en això, que també estem cuidant unes parts de vinya que no vull dir que si no les cuidéssim nosaltres no les cuidaria ningú, però bueno, hi ha vinyes que haguessin quedat abandonades perquè no són productives, pocs quilos, però molt i molt interessants a l'hora d'elaborar, de fer aquests vins de vinya, un suc únic, i sí que són moltes vegades les últimes vinyes abans del bosc. O sigui, realment són com l'última cosa que queda, no?, com a zona residual de viticultura, que és l'Empordà. Som la infanteria dels cabirols. Doncs sí. I heu calculat quanta vinya treballeu en total? Sí, vam sumar-ho gràcies a tu, vam sumar les hectàrees. Quantes ampolles feu? Això ho sumat? Ampolles no, però hectàrees unes 50, va arribar. 47 i mitja. 50 hectàrees. Està mal, Està bé. Sí. Som un celler gran. Som un celler gran. Digues. I això, vull dir, aquest projecte ha de créixer, evidentment, però quan n'hi hagi més productors, o si sortés algun productor biodinàmic o que volgués treballar a la terra com vosaltres, se podria afegir al projecte? Vull dir, perquè quan... No vam parlar, però sí. Com més siguem millor, clar. Poder tenir més força. Clar. A partir d'aquí, no sé si també oberts a que això sigui un cooperativisme, doncs un productor d'oliveres que treballi com vosaltres les oliveres en comptes de la vinya. No sé, al final, la unió entre restauradors, productors que puguin ser petits com vosaltres,
No ho sé, això, últim. No. Perquè... Bueno, tu a casa teu feu oliva, però Sí. feu vi, no? No, fem olivi. Feu vi i jo... Sí. Bueno, jo no ho sé, ara potser és massa No sé, obert no. això, eh? Però està bé, Per sí. mi el fet de... En Jordi també té oli. Sí, tinc oli. Però és que el vi es transforma, hi ha una fermentació, hi ha una fala allà que per mi és molt... Sí, però l'oli Única, no? et fa flotar, també. Sí, això sí. O sigui, jo no compraria els productes en aquest sentit, no ho sé. Bueno, el dia que tindrem un bon molí d'oli aquí a l'Albera, Sí. mira, podria ser el dia que... També. Bueno, podes anar massa lluny, però la primera part de la pregunta de que se poguessin crear més petits Això projectes segur, com el vostre, Són que sinergies, sí. puguin afegir gent per ser més. El que hem començat ara sí que hem delimitat la zona de l'Albera, diem, Això perquè és sí que havíem important, això sí pensat que és altres important. productors, però Sí. volíem com centrar-nos més amb el Sí. territori on estem, no? Ultralocal. Aquesta zona. Sí, i llavors, evidentment, si hi ha altra gent que treballa com nosaltres, no? Artesanals i tal, que es volen afegir, que estan a l'Albera, doncs encantats, jo crec, no? De fer més pinya i més treball conjunt, segur. Són sinergies. De fet, això fa que tornem aquest any a reenganxar amb la Fira Contraband, que estem obsessionats també amb tornar-la a muntar, i no deixa de ser un teixit. Aquí a Rabós mateix hi ha un celler nou que acaba de començar fa un any. O sigui, hi ha moviment aquí a l'Albera, hi ha moviment, i és donar a conèixer aquest moviment que hi ha, no? Bueno, i seguint el que deies del contraband, no? Que al final, quan fas el contraband, el que estàs fent és invitar vinyarons de l'altra part de l'Albera, no? De l'Albera Nord. Que vull dir que l'Albera és més que això, no? I jo crec que és lo maco també, no? Ser transfronterer i ser més que no només on estem nosaltres, sinó arribar a altres... Bueno, poder sou el que necessita algú per tirar cap endavant i que tenir un objectiu, no? Perquè potser hi ha algú, no sé, perdut, diu, doncs mira, aquesta gent s'han juntat, són forts. Jo, per exemple, no? Per dir alguna cosa, soc un nouvingut en tots els sentits. I m'ha costat molt subornar-los per poder entrar. Per tant, és molt fàcil, és molt àgil, i de seguida que si compartim filosofies, que no es tracta de fer un test ni fer uns estatuts, ni molt menys, és així de fàcil. Amb una conversació ja està. Em sembla. sacar un vino juntos? N'havíem parlat. sí. Sí, fa 2 anys així, I ha sortit, i es faran coses. Vinagre, Podria ser. Un vinagre junts. És més fàcil. Jo tinc uns litros per allà que no sé què fer. Per què no? És un bon tema. Sí, sí. Sí. El que sí que jo penso que això que estaves dient tu, de l'experiència d'altres col·lectius o agrupacions, és que quan més gran es fan, va perdent identitat. Sí. I està bé, perquè vosaltres ho teniu molt acotat en un territori que gran no és, o sigui que tampoc pot créixer molt i molt. És això. I penso que és la manera de defensar-ho, perquè després dilueix tant. I Com és concret. clar, És un territori que no hi ha... Si molt sí. gran, es perd. No hi ha possibilitat de creixement aquí a l'Albera, jo crec, amb el que coneixem de vinyes. És difícil fer un projecte nou de vinya a l'Albera, és molt complicat, realment, perquè és que no hi ha vinya. O sigui, tu et passeges i no hi ha vinya. No, ho has de plantar, està clar. Ho has de plantar, però clar, plantar costa. És complicat, no? Una altra pregunta. No heu batallat perquè jo vaig preguntar. No. És que a més he oblidat de preguntar-vos per un personatge que va començar també amb vosaltres i que és imprescindible en aquest territori. I que no està sentat aquí. Bueno, nosaltres hem començat amb ell, no? Perquè vosaltres vau començar amb ell, Això. que és el Carles Alonso, Sí. d'en Carriel, dels Vilars, que va estar a la Caixa Albera i ara Ara no vol sortir de casa. no vol sortir. No. Doncs Però està al dia, per això que no està sentat aquí amb nosaltres. Està en el nostre grup i està seguint... I està més que convidat en directe i per missatge. Sí. I ho sap, vull dir que sap tot, però aquesta vegada ha decidit... Però sí, és un pioner, i per mi, per exemple, en Carles Alonso, i sé que molts de vosaltres també, a mi em va ensenyar a fer l'ancestral, no? Amb el mètode ancestral vaig anar allà a casa seu, m'ho va explicar, vam passar tot un matí discutint, no? I, bueno, és preciós, no?, que pugui compartir aquest coneixement, perquè a vegades pensem, hosti, cada celler fa el seu vi, té els seus secrets i tal, però no, vull dir, ell va ser supergenerós a explicar-me com feia el vi,
com la Bàrbara també em va fer amb un tipus de vi, no? La maceració carbònica, com va explicar, perquè jo he pres molt de molta gent, no? D'altres cellers, he pres el meu pare, de vosaltres, i jo crec que també això és part de l'Albera Dinàmica, no? De compartir coneixement i d'anar a casa de l'altre i veure com fan les coses, no? Vull dir que, i és aquí on es dilueix la competència, diem, que tothom pensa, no? Però al final es converteix en col·laboració, i jo crec que és la màgia que hi ha, no? Aquí. Perquè pensem en territori, no pensem no, individualment com a empresa, som un territori i ens necessitem ajudar, perquè si no, no hi ha territori i tot es dilueix. Un sol no és ningú, no? A l'hora de formar part d'un paisatge. Nosaltres el dia que no hi siguem, l'Albera Dinàmica, si segueix, doncs no hi serem, però les vinyes hi seran, només seran les mateixes i hi haurà una altra gent fent Albera Dinàmica. I les que haurem plantat. Sí, exacte. Gràcies. Sí, no es pot ser egoista en aquest sentit, no? El vi, per mi, per mi és generositat, és compartir i és parlar-ho, perquè podem fer molt de vi sols, podem veure molt de vi sols, però arribarà un moment que això és una tristesa total, no? Per tant, per poder fer territori, doncs hem de compartir, ens hem d'ajuntar i hem de créixer junts i donar esperança al futur. Que és el que parlava abans en Jordi, no? Alguna cosa més? Ja hi havia avui. Sí, Sí, molt poc. I un piscolabis. Alguna pregunta més? Ho deixem aquí? Està bé? Vinga. Doncs gràcies per l'assistència als que heu vingut i gràcies als que ens seguireu. Merci. Gràcies. Gràcies.